Durant una setmana, les Jornades Internacionals Folclòriques de Catalunya han recorregut diversos punts del territori català per mostrar les danses i tradicions de les cultures de Perú, Illa de Pasqua, Equador, Colòmbia i Catalunya, passant per Ripoll, municipi que va acollir l'acte de cloenda del festival el passat dijous al Teatre Comtal. El festival es va inaugurar el dia 4 de setembre a Calella i durant tota aquesta setmana hem recorregut les 4 demarcacions i justament avui, aquest any, Ripoll és la població que anfitriona que serà l'últim espectacle, l'espectacle de cloenda d'aquesta edició. Després de 48 anys, les jornades segueixen voltant arreu de Catalunya per oferir les danses, tradicions, costums i rituals d'altres cultures, aquest any sota una edició atípica. Ha estat una edició molt difícil per la situació, però en el fons estem molt contents perquè hem pogut tirar-la endavant. És dels pocs festivals internacionals de folklore que s'hauran celebrat fins al moment aquest any i tota la dificultat haurem pogut portar per 48è any consecutiu al festival. Ho valorem molt bé, de fet l'any passat ja vam tornar a tenir la sort de que aquestes jornades folclòriques de Catalunya es fessin a Ripoll. L'any passat va venir un grup mexicà, aquest any és un grup del Perú i com tot el que es fa en aquest temps que ens toca viure, doncs es valora doblement. L'organització va voler remarcar la bona rebuda per part del públic i la seva participació per fer de l'esdeveniment una celebració segura complint els protocols marcats des del sector sanitari i poder seguir gaudint de la cultura.